ens trobem per la 103a Hora Solidària, convocada com cada dijous pel Comitè de Solidaritat, per recordar la repressió política que pateixen els catalans i denunciar el silenci vergonyós d'Europa i de l'estat espanyol i de l'estat francès. La setmana passada vam convocar l'Hora Solidària a la Meridiana a Barcelona. Amb uns companys de Catalunya Nord van anar al tall de la Meridiana i ens vam trobar amb germans de lluita molt valents. Ja compten més de 580 dies de resistència amb 2 anys de tall pràcticament diaris. Que faci bon temps o mal temps. I tot i això també, malgrat la repressió, les pressions, les multes per desobediència, per no voler sortir del carrer, i sempre més espanyolistes que els hi passa al davant, amb cotxe, tot proferint insults. Sembla que siguem pas al nostre país. A l'inici del tall érem milers. Ara són uns 150, estacionats en un carrer adjacent a la Meridiana, però no patiu, Aquesta gent són valents i determinats a guardar el carrer. La Meridiana resisteix perquè no és pas només un tall de trànsit, sinó que és un acte de resistència i soc admirativa de la força d'aquest poble i em pregunto si els seus polítics se'ls mereixen. Doncs vam llegir